Estem ací per a celebrar un altre moment històric de la nostra comunitat, de la nostra terra. Una exposició que parla de Sorolla i de la pintura del seu temps, de la pintura que anomenem d'entre segles, de finals del XIX i començaments del XX, i estic molt agraït a l'alcalde de Gandia perquè té molt al cor transformar Gandia en un centre cultural de primer ordre. Sempre ha pensat que la ciutat de Gandia mereixia ser una espècie d'extensió d'aquest Museu de Belles Arts, que calia portar també a les ciutats amb una llarga trajectòria cultural consolidada exposicions de primer nivell. Ho vam fer amb la de l'any passat i enguany també amb la de Sorolla, que a més és un pròleg magnífic a la nostra fira i festes. Hi ha estampes que parlen sobre la quotidianitat, però també instantànies que ja són eternes, pintades per els grans i els millors pintors valencians que s'acosten fins a la nostra ciutat. Som capaços d'entendre que la cultura projecta una manera d'entendre la societat, projecta uns valors de ciutat que ens fan reconeixibles fora de les nostres fronteres i serveix també com a directe catalitzador i atractiu de molts d'aquells que ens trien per a visitar-nos. Que gaudiu d'esta exposició de l'any Sorolla que ve a la nostra ciutat per a també protagonitzar els dies de la Fira i Festes i que siga el pròleg d'aixòs dies lluminosos que també estan als quadres que avui plasma aquesta exposició.